El meu nom és Isaac Pedró Suárez i tinc la sort d'estar al capdavant de Multicapacitats. Gràcies i continua la festa! I ens diem Multicapacitats perquè som molts i diferents, i capacitats perquè parlem del lloc que podem fer i no del lloc que ens falta. Per Multicapacitats, la jornada Posa't al meu lloc és la nostra festa major. Al llarg de l'any anem fent diferents accions, jornades, activitats lúdiques, esportives, culturals, etc. Doncs per transmetre aquesta empatia en positiu, sempre són crítiques en positiu, i és evident que la suma d'aquestes experiències al llarg de l'any ens ajuden a tenir aquesta energia, aquesta empenta. Que realment fa possible la jornada són totes les entitats que venen. Enguany, a diferència de l'any passat, doncs s'hi han afegit 19 de noves. I això per nosaltres és un símptoma de que l'edició està més que consolidada i de que realment doncs, hi ha moltes ganes de participar i de col·laborar-hi. La jornada del Posa't al meu lloc és una jornada per generar aquesta empatia, aquesta oportunitat de totes les persones que formen part d'una mateixa societat a poder empatitzar amb la situació que tenim moltes persones i que sovint, per aquesta manca d'informació o d'experiència vital, no podem posar-nos en el lloc de l'altre. Això a vegades fa que la convivència doncs, no sigui tan d'alguna manera positiva com hauria de ser. Mitjançant aquesta experiència, aquesta jornada del Posa't al meu lloc, el que busquem és que totes aquelles persones que amb molt bona voluntat volen doncs, ajudar les persones que tenim alguna discapacitat, doncs sàpiguen com fer-ho, no? D'alguna manera que aquesta bona voluntat es transformi en ajuda efectiva. I alhora sempre ho fem un diumenge, perquè el que volem és enfocar-ho a les famílies, especialment als més menuts, ja que tenim molt present que l'autèntic canvi social esdevindrà mitjançant doncs, aquesta formació, aquesta educació que rebran els més menuts, i que ells, quan siguin més grans, o a mesura que es vagin fent més grans, de ben segur que tot això ho aniran normalitzant. Multicapacitats és una associació formada per estudiants i exestudiants universitaris de la UdG amb alguna discapacitat reconeguda oficialment i d'altres companys que també s'adhereixen doncs, a la nostra causa. De fet, la Universitat de Girona feia molt de temps que no tenia una associació d'estudiants amb discapacitat. Cal posar en valor que l'any 2003 la Universitat de Girona, de tots els seus mils de matriculats universitaris, només hi havia 6 alumnes amb discapacitat. Enguany, dels més de 15.000, som més de 130. Això ens dona a entendre doncs, quina transformació social, no? Quina eina de transformació social representa la Universitat de Girona mitjançant el coneixement i la inquietud afegida de persones amb discapacitat. A grans trets, podríem dir que tenim dos grans objectius. En primer lloc, el de donar visibilitat a la situació que tenim qualsevol persona amb discapacitat, tingui la que tingui. I l'altre gran objectiu és posar en rellevància els drets de les persones amb discapacitat recollits a la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides. Estem oberts a anar a qualsevol centre educatiu i a fer, doncs, d'alguna manera, diferents companys amb discapacitat, una xerrada amb nens i no tant nens, i sobretot que puguin preguntar el que vulguin, que s'acostin. A dia d'avui, el 90% de les persones que tenim alguna discapacitat l'hem adquirit al llarg de la vida, és a dir, no hem nascut amb aquesta discapacitat. Hi ha molts riscos que a vegades no en sou prou conscients, com pot ser, per exemple, doncs, l'alimentació, com pot ser una malaltia que et detecten al llarg de la teva vida, com pot ser un accident de trànsit, com és en el meu cas, per exemple. I això fa que haguem de prendre d'alguna manera consciència, perquè d'alguna manera totes les persones estan exposades a que els hi pugui passar alguna cosa semblant a la que m'ha passat a mi, per exemple. I creiem que aquest missatge és important, no per espantar els nens, ni molt menys, però sí per generar consciència. I que en el cas de que passi a casa alguna cosa semblant, doncs que més enllà de la crisi que suposa a nivell familiar, doncs que es pot viure perfectament amb una discapacitat. I tant, no hi haurà mai canvi social sense consciència. I per generar consciència, el que hem de fer d'alguna manera és nosaltres, com a col·lectiu de persones amb discapacitat, que no pretén representar a cap col·lectiu, evidentment que no, però sí que som una colla que ens hem ajuntat i volem posar en valor la nostra experiència vivencial, i és, bé, d'alguna manera obrir-nos
com diu un company de junta, és sortir de l'armari, empoderar-nos, explicar que, per exemple, hi ha vida a la foscor, hi ha alegria a la foscor, i que no passa res. De fet, el que hem de fer és normalitzar-ho, perquè com més ho normalitzem nosaltres, més fàcil serà per la resta de la societat que s'acostin a nosaltres i d'alguna manera hi hagi aquesta interacció, aquesta ajuda efectiva real que dèiem al principi. No sé si voleu afegir alguna cosa, Mimi. Es nota que és dilluns i estem frescos, eh? Sí.